Bon dia, colla! Anem a parlar dels elements essencials de la frase. Tenim el subjecte, que és qui fa l'acció. Ell. El verb és l'acció. Ell canta, ell compra, ell estudia, ell passeja. De vegades a aquesta acció li falta significat. Diem nosaltres, ell compra, però volem saber quin és l'element comprat. Ell compra una flor ben bonica. L'element comprat és el complement directe. Ell acompanya la seva germana Maria. L'element acompanyat, la seva germana Maria, és el complement directe. De vegades, el verb, per introduir aquesta informació, ens imposa una preposició, perquè no podem dir ell parla la seva cosina. Direm ell parla de la seva cosina. Direm ell pensa no l'examen de demà, sinó ell pensa en l'examen de demà. Ell compta no el seu amic, sinó ell compta amb el seu amic. Per introduir aquesta informació ens ha calgut una preposició imposada pel verb. En aquest cas, direm que es tracta d'un complement de règim verbal, que faria una funció similar al complement directe perquè completa l'acció incompleta del verb.